Benvinguts a tots en aquesta nova sessió d'estudi 360 graus que organitza l'Associació per a l'Estudi del Moble i que dirigeix la Núria Oslé. Núria, hola, gràcies per haver organitzat aquesta sessió sobre un llit. És la primera vegada que dediquem una d'aquestes sessions, que ja sabeu que es dediquen a un moble en concret, que s'estudia, es parla per diferents persones, experts, que ens donen diferents visions d'aquella peça. Doncs és la primera vegada que fem un llit molt interessant, molt ben treballat i que realment es mereix un estudi 360 graus. Per poder fer aquesta sessió tenim amb nosaltres a Ricard Bru. El Ricard és doctor en Història de l'Art i és professor a la Universitat Autònoma de Barcelona. I ell és el gran especialista de la figura de Francesc Vidal. En realitat, a la seva tesi doctoral, Els orígens del japonisme, va dedicar un capítol extens sobre Francesc Vidal, que és l'autor del llit que avui estarem treballant. Realment, Francesc Vidal, el nom s'ha parlat molt i és allò que a tothom de nom jo crec que li sona, però que faltava investigació i recerca per poder conèixer la seva trajectòria, la seva vida i realment el que va significar per Barcelona, per Catalunya, per Espanya, els seus avenços, el que ell va aportar. I aquí el Ricard Bru ha fet un treball molt exhaustiu de recerca i, per tant, tenim la millor persona per poder parlar d'això. I el Ricard, hola, Ricard, bona tarda. Gràcies. Ricard, el sentirem ara en el vídeo, un vídeo que ens presentarà aquest moble, un moble que és de propietat privada i tenim la sort que un privat, el Kian Valero i Marcet, ens hagi obert les portes de casa seva, ens hagi deixat veure i compartir ara en pantalla amb tothom aquest moble que té a casa i que ens explicarà com ha arribat a casa seva, com el té, i jo li preguntaré com es pot viure en el segle XXI amb un llit com aquest, que ens fa molta il·lusió que peces antigues puguin formar part d'interiors del dia a dia de les persones, de persones normals, no de palau. Kian, moltes gràcies, benvingut a aquesta sessió. Tens, sí, el micro tancat, després ja, si no ja després parlaràs, però agraïm realment molt des de l'Associació per a l'Estudi del Moble la teva generositat per deixar filmar a casa teva. I la tercera persona que participarà avui a la sessió és el Josep Capcir. Josep és conservador del Departament de Col·leccions i Recerca del Museu del Disseny de Barcelona. El Josep és una persona que coneix bé el Francesc Vidal perquè dintre de les peces amb les que treballa, de les que és responsable, hi ha una bona col·lecció de mobles de Francesc Vidal i per aquesta raó ens semblava imprescindible poder-ho tenir aquí. I, a més, entre aquestes peces hi ha una que s'assembla bastant i que podrem comparar, que segur que el Josep ens donarà pistes de comparació. Bona tarda, Josep. Hola, bona tarda. Bé, i benvinguts tota la resta, les persones, gràcies a tots els que voleu compartir ara aquesta estoneta amb nosaltres, parlant de moble, una cosa que ja sabeu que ens agrada molt, és l'estudi del moble i al final de la sessió el que es tracta és poder participar tots, preguntar, perquè teniu l'ocasió de tenir aquestes persones que us poden donar pistes de preguntes o podem compartir moltes coses al voltant d'aquest moble de finals del segle XIX. Si us sembla, passem ara a sentir el vídeo, la veu de Ricard en aquest vídeo que ha preparat Estudi del Moble i la Núria Oslé, que és la que ho ha organitzat. Gràcies.
Bon dia, estem a una residència particular de Barcelona acompanyats d'un moble fet als tallers de Francesc Vidal. Un moble que ens parla del luxe, de l'ostentació, dels tallers de mobiliari, dels principals tallers de mobiliari de la Barcelona a finals del segle XIX. Un moble de Francesc Vidal, de taller de Francesc Vidal, però qui era Francesc Vidal? Francesc Vidal i Javallí va néixer a Barcelona l'1 de gener del 1848. Venia d'una família de fusters, d'artesans professionals, entre els quals el seu pare, Lluís Vidal, que era fuster, però que era conegut com a fabricant d'estoig, i al taller del qual suposem que Francesc Vidal va començar la seva formació. De totes maneres, molt aviat Francesc Vidal va destacar per uns interessos i sobretot per unes ambicions artístiques diferents, o podríem dir probablement superiors a la resta d'estotgistes que podia haver-hi a la ciutat. Per què ho diem? Mirant, per exemple, l'arxiu de Llotja, de l'Escola de Belles Arts, apareix ell registrat com a estudiant des del 1862. I no només això, sinó que tan sols 2 anys més tard ja se'n va cap a París i apareix com a estudiant matriculat a l'Escola de Belles Arts de París. De fet, sabem que Vidal va estar molt temps fora de Barcelona, va quedar-se a París una llarga temporada i va iniciar en aquell moment, a mitjans, estem parlant del 1860, a mitjans dels anys 60, un periple que el va portar a descobrir la modernitat en el camp de les indústries artístiques de l'Europa de la segona meitat del segle XIX, de França, d'Anglaterra, probablement, no ho sabem, però probablement també d'Alemanya, i així ho va viure, per exemple, a l'Exposició Universal del 1867, on es va presentar amb el seu pare, mostrant en aquest cas principalment els estoigs que feia i aquestes petites peces de luxe que es fabricaven al taller del pare. Un cop va tornar a Barcelona, va començar a treballar al taller del pare, pensant però, segurament, aspirant a poder crear un projecte més ambiciós, un projecte d'arts i indústries, un projecte que ajuntés l'art i la indústria com havia vist a Europa i que va començar a prendre forma al cap d'una dècada, el 1878. Aquell any, Vidal apareix davant de notari amb Frederic Marriera, joier de la família dels Marriera Benovens, bon amic seu, per llogar un local al passatge del Crèdit número 3. Un passatge que s'acabava d'inaugurar, pràcticament. Estem parlant del temps de la febre d'or, un temps en el qual la burgesia necessitava també d'uns espais de representació que els permetessin mostrar en públic i mostrar en privat també el luxe i el grau de cultura, de riquesa del que disposaven. I el pare de Francesc Vidal aleshores s'acabava de retirar. I de manera que pocs mesos després d'associar-se amb la família Marriera, en aquest cas amb Frederic Marriera, al març del 1879 va obrir al passatge del Crèdit una botiga que era inèdita a la ciutat, una botiga nova, diferent de les que s'havien vist, una botiga dedicada a la venda, d'una banda, d'aquesta mena d'objectes, petits objectes de luxe, com eren els estoigs i les joies també que venien, o per les joies que venien la família Marriera, però al mateix temps per vendre-hi belles arts, per vendre-hi pintures, per vendre-hi escultures, i una botiga també, a partir d'aquests elements, per dedicar-se a la decoració d'interiors, hi ha sobretot també a la importació dels models europeus i peces dels grans tallers d'indústries artístiques d'Europa per agençar, per arreglar, per decorar, per embellir els interiors de la burgesia de l'època. L'èxit del negoci de Francesc Vidal va ser immediat. No només perquè importava les millors peces d'algunes de les grans indústries d'Europa, a casa Minton, d'Anglaterra, Christofle, Webb, sinó també perquè era molt exigent amb la producció, amb el que venia, per respondre a l'exigència de luxe i d'ostentació d'aquesta burgesia. Els tallers de Francesc Vidal, amb el suport econòmic
de Frederic Marriera van començar a vendre pintures dels Marriera, de Francesc Marriera, de Josep Marriera, d'Urgell, dels seus amics, de Simó Gómez, escultures d'autors catalans, estrangers, i també van començar a fer marcs i a fer mobles luxosos. Mobles que normalment anaven signats amb una plaqueta amb el símbol de l'empresa, F. Vidal, amb el perfil de Minerva, la protectora de les arts, i amb aquesta oferta, molt ràpidament, F. Vidal, que és el nom de l'empresa, va aconseguir cridar l'atenció d'aquestes famílies per decorar des de la residència d'Antonio López de Comillas a palaus, bancs, com el Casino Mercantil de Barcelona, el Palau Moja, i tot plegat va fer veure tant a Vidal com a Marriera que el negoci podia ser molt més ambiciós. Podien convertir aquell petit taller de fabricació i aquella botiga d'importació d'objectes artístics i venda d'arts industrials en un projecte molt més gran. Un projecte que unís a gran escala l'art i la indústria. I així va ser. Els dos socis fundadors inicials, Frederic Marriera i Francesc Vidal, van encarregar, en aquest cas, a un bon amic seu, un dels joves, que seria un dels grans arquitectes del modernisme, Josep Vilaseca, la construcció d'uns nous tallers al bell mig de l'Eixample, Diputació Bailén. Un edifici que va culminar el 1884 amb la constitució de la raó social F. Vidal i companyia, en la qual aquí de socis capitalistes hi havia la família Marriera, hi havia els Güell, hi havia els López, hi havia les grans famílies de l'època, que va assolir un capital amb l'astronòmica xifra d'1 milió de pessetes, la qual cosa és un autèntic disbarat a l'època per una empresa de fabricació de mobiliari. A partir d'aleshores i fins l'any 1889, F. Vidal i companyia, amb uns 300 operaris al seu servei, es van convertir en la primera gran indústria artística del país, una indústria dedicada a les arts del moble i a la decoració d'interiors, entesa d'una manera global. Del seu espectacular edifici en van destacar tant els tallers, amb una maquinària que era la maquinària més moderna del seu temps, com també les sales d'exposició. I és que a partir d'aleshores Vidal va deixar d'importar productes estrangers, com havia fet fins al moment, per passar a fabricar-los tots. Tota mena de mobles, objectes d'art industrial, tots els estils, totes les tècniques més diverses. Allà s'hi podien trobar des de mobles que seguien els estils historicistes clàssics a les propostes més modernes, l'estil rus, per exemple, presentat a l'Exposició Universal de París, les formes del japonisme, els dissenys de l'Aesthetic Movement anglès, i eren formes que s'aplicaven tant des dels tallers de mobiliari, en aquell moment capitanejats per l'encara jove Gaspar Omar, com els de forja, com la resta, com els de vidre, per exemple, que duia també un jove, Antoni Rigal, que era soci de l'empresa i que és conegut per ser una figura cabdal del vitrall modernista. D'aquesta manera, aquesta oferta excel·lent, innovadora, moderna, va treure els millors encàrrecs, des de la decoració del Cercle del Liceu, els despatxos de presidència de la Diputació de Barcelona, el despatx de l'alcalde de la ciutat, Rius i Taulet, les residències de famílies com la de Josep Massanes, el Palau Casades, o estances reials, com en el cas de Barcelona, les estances de l'exposició on va dormir la reina, les cases consistorials en ocasió de l'Exposició Universal del 88. De fet, a l'Exposició Universal és quan els tallers de Francesc Vidal més van lluir, podríem dir. Es va presentar fora del concurs, però es va presentar amb un estand propi i sobretot també es va presentar amb tot l'esplendor de tenir tots els tallers en actius, entre els quals el gran taller de Fosa, que era la gran il·lusió de Frederic Marriera, on es va fondre l'estàtua de 7,5 metres, una mica més, de Colom, que es va col·locar en aquell moment per presidir el port de Barcelona i per celebrar aquest èxit de les indústries artístiques del país. Cal dir que els tallers que tenien a Diputació Bailén s'hi van dissenyar i fabricar tota mena de peces de mobiliari, de mobles, entre els quals també molts llits, bressols, com el que va decorar, per exemple, el 1886 Alexandre Riquer, com el que va servir per acollir el fill de la reina regent, el futur Alfons XIII, o com el llit d'estil neogòtic pel dormitori de la reina a l'Ajuntament de Barcelona en ocasió de l'Exposició Universal del 1888.
Els tallers de Francesc Vidal, però, els de F. Vidal i companyia, no van durar gaire més. Per diversos motius, d'una banda per la crisi, una febre d'or que ja havia desaparegut, però també per una crisi interna de l'empresa que va fer que aquell somni d'unes grans indústries artístiques que havia compartit amb Frederic Marriera acabés veient la seva fi a finals del 1889. Es va intentar reinventar-se de nou, Francesc Vidal, va buscar nous col·laboradors, va mirar d'adaptar-se a les noves demandes, va intentar fer-se un lloc entre la competència, però clar, estem parlant del temps ja del modernisme, on hi ha un gran nombre de tallers, i tallers importants, no? I per tant, d'alguna manera podem dir que Vidal ja no tenia el recolzament que havia tingut en una etapa interior i ja no va tornar a ser el que havia estat. Aquest llit data precisament d'aquests anys. Podem veure que és un llit d'inspiració clàssica, renaixentista, amb les característiques formes robustes dels mobles de Francesc Vidal, famosos pel seu aquell estil rus, de noguera tenyida, daurada, molt similar a altres llits que va fer, entre els quals el que es conserva al Museu del Disseny del Palau Casadas, que és pràcticament idèntic a aquest. Estem amb en Kian Valero Marcet, a la seva residència, perquè ens parli d'un llit únic, un llit molt especial de Francesc Vidal, un llit que té una història i que ens aboca, ens portarà també cap a tota una època. D'on surt aquest llit? Hola, Ricard. Doncs mira, aquest llit el vaig heredar de la meva tia. Ella el va guardar durant 20 anys en un pis que guardava mobles de la família, d'una casa que es va vendre. I llavors ens va dir, doncs ara aquests mobles ja no els faré servir, són de la família, si algú té interès en algun dels mobles, doncs jo encantada de que continuïn a la família, i si no, doncs els vendré i el que els vengui, que el poc que em donguin, m'ho quedaré jo perquè ell havia estat pagant el magatzem aquest. Fa molts anys d'això? Això devia ser als 80. Sí. Una època en què potser aquest estil tampoc no tenia massa interès. No, vam anar a un pis a Rubí i hi havia bastants mobles i aquell llit estava desmuntat, a més estava empolsegat i tot, i a mi em va fer gràcia el llit perquè vaig veure que era una peça important i em va cridar l'atenció, me'l vaig imaginar i vaig dir, doncs aquest llit, a mi m'agradaria el llit, perquè com a cosa molt fora de lo normal, no? Sí. I vaig trobar que era un estil, a més, que no... Jo tampoc el sabia com classificar massa perquè... I bueno, la meva mare em deia que que la meva dona no el voldria, i jo li vaig dir, jo vaig amb el lote, jo vaig amb llit, si no el vol, no. Sí. Aquest llit és el record d'un moment molt concret de la història del moble, un moment especialment significatiu també pel que fa a l'inici de les nostres grans indústries artístiques, i des d'aquest punt de vista és el record d'un temps d'esplendor viscut en plena febre d'or. Bé, moltes gràcies, Ricard i Kian, per aquest bon vídeo, aquest bon resum del que és un taller tan important, del que saps tantes dades, tens tanta informació i has fet aquí, Ricard, un exercici de síntesi que jo crec que és molt interessant perquè ens dones una visió d'aquesta formació sòlida de Francesc Vidal, d'una persona ambiciosa, una persona exigent, de bon gust, de mirada àmplia internacional, atrevit, agosserat. Potser et sembla que són aquestes les qualitats que s'ha de tenir per tirar un negoci així endavant, per fer una cosa tan extraordinària, aquest milió de pessetes que a l'època hauria de ser una bogeria, atraure a socis que convença, que et deixin els diners per fer una cosa que ningú ha fet
On està el punt? Perquè jo crec que això és interessant també per avui, no? Per pensar si un vol fer un projecte realment que surt del que és l'habitual, quins són les qualitats que un ha de tenir? Què penses, Ricard, això? Bueno, jo abans que res estic sorprès d'estar parlant a una sessió dedicada a un llit. No em pensava mai que ho aconseguiria, però gràcies per convidar-me a intentar portar, si puc, algun granet de sorra. De fet, en el cas de Francesc Vidal, el que sorprèn és que ell mai es va definir com a moplista. Ell no era moplista. Tots diem moplista Francesc Vidal, però ell era estotxista. Ell feia estotxo. I els feia als anys 60 i principis dels 70. A partir d'aquell moment, ell apareix com a empresari. Des d'un punt de vista, ara estava buscant les referències exactes, perquè en funció de cada document notarial surt d'una manera diferent, però mai surt com a fabricant de mobles, pròpiament dit. I, per tant, d'alguna manera, el que podem arribar a entendre és que el seu rol va ser sobretot el d'empresari emprenedor en un camp en el qual ell creia que era el que havia descobert en aquesta formació des del món dels tallers artesanals, les belles arts i també la voluntat d'innovar, modernitzar i adaptar-se a Europa. I, per tant, és una mirada més empresarial, segurament, que no pas en quant a realització tècnica. Això ell ho delegaria als caps de taller de cada una de les seccions, que són els que després passarien a ser famosos per tenir els seus propis tallers, en aquest cas, a Gaspar Omar. Segurament té la seva lògica que ell no es consideri moblista, per més que va fer moltíssims mobles, perquè és un element més d'una decoració integral. Realment, ell el que venia era la imatge general d'aquell interior que necessitava la burgesia. Per tant, el moble potser és un punt i, a més, potser és més important el teixit o potser era més important, no sé, vull dir que... Sí, pensem, per exemple, si ens posem en termes empresarials, en el cas de Vidal, abans de crear la gran empresa, la F. Vidal i companyia, que és l'abril del 83, rep un crèdit per una ajuda precisament de Certa Hermanos i Solà, fabricants de teixits que li aporten 250.000 pessetes, que és un autèntic disbarat també. I què fan 250.000 pessetes de l'època d'entrar en aquesta indústria quan encara és un petit negoci d'un gerent i un director artístic. És aquesta voluntat d'ajuntar esforços i tenir aquesta visió d'ajuntar el talent i d'ajuntar la qualitat d'aquells on veia que en podia extreure per després anar creixent fins a aconseguir tenir l'oferta que acabaria oferint responent a la demanda de l'època, que hem de pensar que a finals dels 70, principis dels 80 és quan ja ens trobem una demanda molt important de gent que s'està enriquint o que ja és una burgesia que ja està consolidada i que necessita projectar aquesta riquesa. Bueno, si et sembla, ara anem a parlar una mica més del moble, ens apropem a aquesta història del moble, d'un moble de finals del 19 que encara està en ús avui dia. Això ens fa molta il·lusió. Jo penso que actualment que el moble antic, el moble tot allò del passat sembla que costa, que no té... El primer que et diuen és que no hi cap, és que no interessa. És meravellós poder veure que sí, que no només és possible, sinó que llueix i que un està orgullós de poder estar allà i poder-ho mantenir, gaudir dia a dia i mantenir viu una peça feta, en aquest cas, per Francesc Vidal. És una història maquíssima. Kian, explica'ns una mica més sobre aquest llit, tu que el pots gaudir cada dia, aquestes sensacions, això que ja dius que fa anys que en els 80 ja et va atraure i veure d'on va venir realment i què significa viure avui amb aquest llit. No sé, et falta... No sé si has de posar tu treure't el micro perquè et puguem sentir. Sí, he posat el silenci abans perquè ja tenia obres a sota casa. Primer que res, moltíssimes gràcies
estic molt agraït i la veritat molt emocionat també per poder compartir aquest llit que per mi doncs, em va fer molta il·lusió i em fa molta il·lusió de més tenir-lo perquè per mi és un record familiar que no té a veure amb la persona que el va encarregar i el va tenir, però sí que en la meva família ha tingut una seva importància i que a més no se sabia de on sortia fins que jo ho vaig veure a l'escola de disseny. Si de cas podem posar el PowerPoint perquè us ensenyaré algunes fotos de la història familiar del llit. Ho compartim ara mateix, Kian, un segonet. Molt bé, gràcies. Mentrestant us explico que jo he estudiat disseny. La meva família, la meva mare comprava antiguitats també, ara que deies això tu, Mònica, del tema de les antiguitats. I per mi, jo em dedico al disseny, però per mi i em dedico a la innovació, sorprenentment, però per altra banda crec que el tenir una referència del passat i mirar amb carinyo al passat és molt enriquidor per poder innovar i nosaltres només som com una peça més amb una cadena, no? L'he titulat El llit del rei Pepet perquè així és com es coneixia a la família. Aquí, vale. I la següent, que ens hem saltat una. Sí, aquesta és la meva àvia, que jo no la vaig conèixer, i la meva àvia va heredar de la seva família una casa a Premià que es deia Mas Foixà, que la van comprar al baró de Foixà. I aquesta casa tenia uns mobles importants que durant la guerra van desaparèixer, van ser saquejats. I llavors, després de la guerra, hi havia exposicions de mobles a baix preu. I va ser la meva àvia la que a ella li agradaven aquelles exposicions i li faltava un llit. Això és el que m'han dit les meves ties. Va comprar aquest llit i aquest llit hi va dormir el meu tio, que després va ser el meu padrí. I va estar molts anys en aquesta casa fins que aquesta casa la van convertir en un petit hotel. I al convertir en un petit hotel ja aquest moble no quadrava, perquè això era als anys 70 i aquest moble als anys 70 en un petit hotel que tenia pretensions de mobles contemporanis no quadrava gens. Si vols passar a la següent, sisplau. Aquesta és la meva tia, que era la més gran de 6 germans i que ella sí que tenia apreci per les antiguitats, que potser les seves germanes més joves no li tenien tant, i ella li va semblar de guardar alguns dels mobles en un pis a Rubí. I llavors va tenir els mobles guardats moltíssims anys i va haver un moment que, com ja havia dit abans, ella no els va voler i jo la vaig anar a veure. Dir que jo estava molt proper amb ella, era una persona que jo li tenia moltíssima estima i llavors el fet també de tenir el llit i a més ara estic vivint on vivia ella, per mi és com, encara que ella aquest llit no el va tenir mai en aquesta casa, però per mi és com també una satisfacció personal. Jo crec que també els mobles, quan els heredem de la família amb una història personal d'una persona que estimem, doncs això també li afegeix una... I podem passar a la següent. Aquests són els meus pares i les meves germanes i jo sóc el del mig. Això seria més o menys per... La meva mare es diu Carmen Mercet i el meu pare Josep Valero. I llavors això devia ser per l'època en què la meva tia em va donar el llit.
I la meva mare doncs, bueno, va tenir la generositat, perquè clar, era anar a buscar tot. Al final ens vam portar tots els llits i altres mobles també, vull dir, tots els mobles i altres els estic fent servir també. I després el meu pare me'l va guardar també perquè durant un temps vaig tenir el capçal en aquesta casa, que és una casa a la muntanya, a Matadepera, i perquè jo ja volia fer servir el capçal, tot i que no feia servir el llet sencer. I després, fins que al final el vaig tenir sencer la primera vegada al carrer Tosset, que vaig llogar un pis que estava estudiant a Elisava. Si podem passar a la següent pàgina, sisplau. Doncs aquesta d'aquí de l'esquerra és la fotografia que jo vaig veure amb una companya de classe, que ella havia fet un projecte sobre el Palau Moja. I jo el vaig fullejar, perquè estava allò mentre el professor explicava alguna cosa, doncs em vaig fullejar el treball de la meva companya. I quan vaig veure el llit, doncs la veritat és que vaig pensar, doncs aquest llit devia ser de l'IKEA d'aquell temps, no? Perquè no m'imaginava jo que podia ser el llit d'un palau, no? Tot i que tenia tot l'aspecte, però... Clar, en el meu pis del carrer Tosset, la veritat és que només hi havia el llit a l'habitació, no hi cabia res més, absolutament res més. I després el professor em va dir que també havien saquejat els mobles al Palau Moja i clar, jo li vaig dir que s'havien perdut i jo li vaig dir, doncs em sembla que jo he trobat el llit. Per suposat em va mirar amb una cara de no sé, aquest senyor no està bé, però després li vaig portar fotos i llavors em anava preguntant sempre que s'investigava sobre el llit. I jo la veritat és que no tenia temps perquè em dedicava molt als estudis i llavors finalment a final de curs em va dir no vull que facis el treball, l'últim treball, vull que dediquis a investigar sobre el llit. I va ser molt interessant perquè vaig estar a la Càtedra Gaudí, vaig estar al Palau Moja, vaig estar al Museu d'Arts Decoratives, que llavors era a Montjuïc, també. Em van ensenyar el llit que teniu al Museu del Disseny i va ser molt interessant. I aquí podeu veure en la part de la dreta que estan marcats algunes coses que són algunes falles de marqueteria, d'ebenisteria, perdó, que té el llit. En el cas de la part de baix, dels peus del llit, el que està més a baix de tot aquest punt vermell veureu que és un or que està trencat. Després el que ve següent, com molt gros, són 3 boletes que estan trencades també. I el que ve següent, que són simètric aquí a dalt de tot el medalló, és una simetria que no és tal simetria perquè a un cantó hi ha una fulla que té aire i a l'altre no. Si voleu passem a la següent i així ens ho continuo explicant. Veieu aquí on està marcat, després ho veureu en el meu llit, a la foto d'ara, però veieu com hi ha un forat blanc que en l'altre cantó no hi és. I aquí baix, com fa la sanefa, i en canvi l'última punxa de la sanefa tampoc hi és. I us deia de la simetria de les fulles a dalt de tot del medalló, doncs també hi ha un cantó que hi ha un aire i l'altre no hi és. Si passem a la següent, gràcies, doncs veieu aquí s'ha enfosquit, el que abans es veia com molt clar, però aquestes 3 boletes no hi són, aquí a la part de l'esquerra. A la part de dalt es veu aquesta fulla on l'aire hi és i no hi és, i després a la següent. Clar, això realment confirmava que la foto de l'any 36, que ja tenia aquests danys al llit, doncs que confirmava que era el llit que jo tenia. I si passem a la següent, doncs, aquí ho he posat una altra vegada sense les marques de color vermell perquè ho pugueu veure, a dalt com és exactament la mateixa i també on falten els 3 punts i a la part de baix que hi ha aquesta com punta de llança que està trencada, l'última de totes. I si passem la següent,
doncs aquí, bueno, ara això ja és com per acabar i il·lustrant el que deia la Mònica, que doncs, el meu llit doncs, en realitat és el marc, jo dintre hi tinc posat un canapé, el canapé és exactament del color aquest com de la fusta, amb la qual queda molt integrat, i jo hi tinc doncs, les mantes i els llençols i això és com està obert, no? I com és una imatge com una mica surrealista amb aquest tipus de llit, que no ens ho esperaríem, l'he volgut posar. I després una altra imatge també com còmica, crec jo, la següent, sisplau, que és els meus nebots van venir a un dinar i ells van trobar que era el lloc ideal aquí en els peus del llit per posar-hi el mòbil i veure els seus dibuixos animats, no? I, bueno, m'ha fet gràcia d'acabar amb aquesta foto perquè realment doncs, a mi em va fer molta il·lusió de veure'ls amb ells doncs, fent servir el llit per un altre ús doncs, que totalment contemporani de lo que, bueno, i disfrutant doncs, d'aquesta habitació que té molta llum i que és agradable. I doncs, bueno, això que realment em fa molta il·lusió de poder aprendre sobre aquesta peça que tinc i de poder-la compartir i gràcies. No, moltes gràcies a tu, Kian. Realment Kian té aquesta sensibilitat perquè no només és el propietari de la peça, sinó que ell és artista conceptual, és interiorista, és professor d'innovació en estudiants de disseny de Dubai i de la Índia i, per tant, es mou en un món on les obres d'art i les possibilitats de crear, de creació, les té contínuament i per això jo crec que per tu aquesta combinació entre una vida actual, moderna i compartir aquestes peces que, com has dit, aporten emoció, no? Quan has dit que venien de la família i per tant no és només un moble pràctic on poder dormir, sinó que a sobre et porta una motxilla de records i una motxilla que t'apropa a la teva família. I això jo crec que sempre és molt bonic de coses del nostre entorn, no? De casa, quan tenim coses que ens regalen i ens recorden una altra persona o que podem heredar, i aquesta idea de les emocions que transmeten els subjectes, que realment crec que és un plus formidable. Bé, Kian, ja aquest últim ús del moble ja em sembla fantàstic, de poder ser suport per als petits, per les noves generacions. El que no m'ha quedat clar és si hi ha una relació entre la teva família i el Palau Moja, o realment... La meva família no sabia de on venia aquest llit. O sigui, la descoberta la vaig fer jo estudiant a l'ISABA i veient la fotocòpia de la foto aquesta del llibre del Palau Moja a on surt el llibre. Perdona, on surt el llit. O sigui, clar, jo quan ho vaig dir a la família, doncs van dir, clar, sí, nosaltres ja li dèiem el llit del rei Pepet, però clar, no sabíem, perquè el veiem un llit doncs important, no? I després perquè hi dormia el meu tio que li deien Pep, per això m'imagino que també devia anar per aquí, no? I com era l'únic noi i eren 5 noies, doncs ell tenia el privilegi de dormir... La seva mare li va regalar aquell llit. O li va comprar, no crec que li donguessin massa importància en aquella època perquè no estava a la moda aquest llit tampoc en aquella època. No, això devia ser els anys, doncs després de la guerra, els anys 40, m'imagino. No hi havia cap relació. I de fet, vull dir, com aquest llit doncs era del segon marquès de Comillas, que per lo que jo he investigat, el llibre del Palau Moja no parla massa ni de la família López ni tampoc dels mobles de quan s'han adquirit. Però per una reforma que hi va haver-hi al Palau, jo assumeixo que després de morir el primer marquès de Comillas, doncs el segon marquès de Comillas, crec que la reforma ja s'estava fent,
però que aquest llit no hi devia dormir mai el primer marquès de Comillas, sinó que ja va ser el llit del segon marquès de Comillas, que bueno, doncs va ser una persona que tampoc coneixo una mica, hi ha llibres sobre ell, hi ha un procés de beatificació obert, imagino que també devia ser una mica com per netejar molta imatge, ell va ser molt filàntrop per netejar molt la imatge de la reputació que tenia el seu pare, no? Però no hi havia cap relació, no. No. L'única relació és doncs, que la meva família, per part de la meva mare, doncs, era també de la burgesia industrial de Barcelona i de Terrassa, perquè el meu avi Marcet és de Terrassa i la meva àvia el meu avi tenia una fàbrica de curtits a la Sagrera. Molt bé. Bueno, si us sembla, ara donem la paraula al Josep Capcir, que ens podrà fer la comparativa amb un altre llit molt proper i que també ens fa reflexionar sobre aquests conceptes de luxe, que de vegades pensem que cada obra és única i potser aquí ens permet veure que la industrialització, i fins i tot abans, que els autors sempre han intentat aprofitar les plantilles, els models i fer potser canvis, però que el luxe no està renyit en poder repetir models o fer variants per treure profit als dissenys que realment són bons. Josep, et passem la paraula perquè ens puguis explicar sobre aquest altre llit molt, molt proper. Gràcies. Moltes gràcies. Ara que compartim. Sí? I on està? A veure si pots compartir. No, no és aquesta pantalla. Redueix aquesta, no? Josep, potser la tens minimitzada, la presentació. Mira a veure si Potser la pots tinc minimitzada. tancar el navegador i segurament la tens oberta, la presentació, en petit, en el PowerPoint o PDF. Diu que potser la tinc oberta. Potser has de minimitzar aquesta, la del Zoom, que és aquesta no t'aporta res. Minimitzar la del Zoom, diu. Sí, per aquí, sí. Vale, ja. És aquest. Vale. Si és que ho tornes a obrir. Vale, sí, ara sí. Perfecte. Vale, molt bé. Sí, no? Bé, doncs recordo que era a finals de l'hivern passat que al Museu del Disseny fèiem una activitat que es diu InMuseum, que consisteix en ensenyar les reserves, aquells espais on el públic no entra mai en el museu. I va venir el Kian i va veure el llit que tenim aquí ara en pantalla i, tot sorprès, doncs em va explicar que ell tenia un altre llit gairebé igual al que tenim nosaltres en el museu. La veritat que per ell va ser una sorpresa, però per mi també ho va ser perquè jo no sabia de la seva existència. El nostre llit pertanyia a un senyor que es deia Pau Casades, que vivia al carrer Mallorca, que va fer aixecar un palau cap allà en 1883, i en la primera planta, exactament en aquest balcó que veiem aquí, que dona al carrer Mallorca, aquest altre que donaria al carrer Roger de Llúria, aproximadament, i aquest altre, aquí és on estava el dormitori del senyor Pau Casades. I el senyor Pau Casades tenia un net que es deia Carles Casades, de Còdol, que a l'any 1923 es va vendre al Palau i abans de vendre'l
va treure els mobles i a l'any 67 va fer donació a l'Ajuntament de Barcelona d'aquests mobles i per aquesta circumstància avui dia tenim els mobles que hi havia en aquest edifici on, d'acord amb l'historiador Francesc Rogent i en relació a la decoració del palau, escrivia que fastuosos muebles salidos de los talleres Vidal lo decoran. És a dir, que els historiadors de l'època ja parlaven de que la decoració d'aquest palau estava feta en els tallers Vidal. Llavors, aquí tenim l'interior del palau i la primera planta d'aquest palau és la que pertany als espais privats. I en aquesta planta, que encara conserva el paviment hidràulic original, i també les pintures d'Eduard Llorenç, aquí és on estava el dormitori, no només el dormitori del senyor Casades, sinó el dormitori de la senyora Casades, perquè tenien un dormitori per a cadascun d'ells. I per accedir a l'interior del dormitori, aquí hi havia una porta que conduïa directament a l'alcova del senyor Casades. I si nosaltres obríem aquesta porta, que era una porta corredissa, entràvem en un espai, això avui dia és el Col·legi d'Advocats, que és la institució a la qual el senyor Carles Casades, és a dir, el net del propietari original, va vendre el palau, aquí veiem un gran espai i al fons hi ha el dormitori de la senyora Casades i a l'altre extrem tenim el dormitori del senyor Casades. I si obrim la porta veiem aquestes dues balconades de les quals he parlat anteriorment. Una dona al carrer Mallorca i l'altra al carrer Roger de Llúria. Nosaltres no tenim cap imatge de com era aquest dormitori, però sí que tenim l'espai, perquè l'espai s'ha conservat tal qual, i veiem a la imatge de la dreta un marc d'alcova original de l'època i fet a la manufactura, a la fàbrica de mobles de Francesc Vidal, i també tenim un inventari de 1902 que diu que en aquest espai hi ha una cama de nogal i dorados, que coincideix bastant amb el moble del qual estem parlant avui. Si nosaltres entrem a l'interior d'aquest marc d'alcova, pensem que aquí és on estaria el llit. I aquestes portes, aquesta porta de dos batents, és la que ens conduiria a la galeria que veiem en la foto de la dreta. I en el Museu del Disseny estàvem fent l'any passat el catàleg de mobles Vidal i vam aprofitar per restaurar els mobles. Volia comentar que nosaltres, abans d'obrir el museu l'any 2014, vam portar tots els mobles al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya i allà els mobles van ser tots ells desinsectats. Per tant, en el moment de restaurar el llit no va fer falta actuar en aquest tema perquè el tema estava resolt. El moble no tenia cap atac de xilòfags. Però sí que, com veiem a la imatge, s'havien després algunes peces, algunes motllures i també alguna pota s'havia trencat. Llavors, el que es va fer és posar una nova espiga i també les motllures que havien caigut, tornar-les a encolar. Aquí veiem la part superior del peu, veiem tot de foradets, eren forats inactius. Aquí en algun moment hi havia hagut un atac de xilòfags, però
en aquell moment, en el moment de la restauració, aquests xilòfags estaven inactius. Tot i això, el restaurador, que va ser Boravit Rontiva, doncs va optar per tapar aquests forats amb cera de color noguera i va enganxar les motllures, tal com veiem en aquesta imatge. I pel que fa a aquelles motllures que s'havien perdut al llarg del temps, doncs se'n van fer de noves, es van fer noves motllures i a l'hora de col·locar-les, no obstant això, es va optar per no daurar-les. I així, d'alguna manera, la intervenció es visualitza però d'una manera discreta. I aquí veiem l'abans i el després de la intervenció quan el restaurador va procedir amb una neteja de caràcter mecànic, en sec, amb aspirador, doncs hi ha un canvi. I aquí veiem el peu del llit totalment restaurat, totalment impecable, i en la cantonada podem observar doncs, la motllura enganxada novament, però aquí no s'ha daurat. I aquí dalt doncs, la veiem col·locada, enganxada la motllura que havia caigut, i la veritat és que el llit doncs, ha guanyat en magnificència perquè els colors, doncs, la veritat, han cobrat una nova vida. I en quant al capçal, doncs també tenia problemes similars. Amb la pota havia caigut, doncs llavors es va canviar l'espiga, es va posar una nova espiga i també es va procedir amb una neteja. I també el resultat és similar. I llavors aquí tenim el llit totalment restaurat i la veritat és que fa goig. I la veritat que veient aquesta fotografia doncs, entenem com un llit d'aquestes característiques forma part de les col·leccions patrimonials d'un museu com el nostre. Llavors, ara passaré a parlar del llit del Quiam, del qual jo vaig sentir parlar per primera vegada, tal com he dit, farà ara un any, a finals de l'hivern del 2022, i ell mateix em va dir que tenia un llit i em va facilitar unes fotos, que són aquestes que hem vist abans, del llit col·locat en el Palau del Marquès de Comillas. Veiem que el llit té un baldaquí, a diferència del llit del Palau Casadas, i veiem el que ens deia el Quiam, alguns elements del llit que, comparats amb la foto de l'any 36, doncs ens donen a entendre que es tracta del mateix llit, el llit que té el Quiam amb el que hi havia en el Palau del Marquès de Comillas. I llavors, si nosaltres busquem similituds o busquem més aviat diferències, doncs trobem que el llit del senyor Casadas té una inscripció, una placa daurada amb la inicial del seu cognom, Fe. En el llit del Quiam, en el llit que ve del Palau del Marquès de Comillas, aquí actualment i a l'any 36 no hi havia cap placa, però jo la veritat penso que originalment aquí hauria d'haver una placa semblant a la del llit del senyor Casadas, perquè jo penso que un aristòcrata com el Marquès de Comillas o com qualsevol altre aristòcrata no deixa passar ocasió de posar la seva empremta o posar el seu emblema. Per tant, jo crec que aquí originalment hauria d'haver una peça semblant a la del llit de Pau Casadas. I també hem de pensar que la foto aquesta en blanc i negre és de 1936, de l'època del tercer Marquès de Comillas, que el segon havia mort sense descendència, era un López, això passa als Güell, i havien passat 50 anys des que es fa el llit
fins que prenen aquesta foto a l'any 36, és a dir, que amb 50 anys, si les motllures cauen, també pot haver caigut aquest medalló de caràcter circular. Com que no tenim una foto anterior, això no es pot demostrar, però aquesta és la meva modesta impressió. Després també tenim aquí que aquesta part del llit del senyor Casadas doncs, està més atapeïda, tota aquesta ornamentació de fusta està més atapeïda, la del llit del marquès de Comillas no està tan atapeïda, però en compte no està tan atapeïda, però l'or és més abundós en el llit del Quiam, és més abundós i l'or és signe de magnificència per descomptat. I també una altra diferència que trobem és que en el llit del marquès de Comillas aquí hi ha una sèrie de botons, una filera de botons en aquesta sanefa acompanyant-la i en canvi en el llit del senyor Casadas doncs això no es dona. I després també tenim, tal com hem vist en la fotografia del llit del marquès de Comillas, doncs hem vist que hi havia un baldaquí i aquest baldaquí se sustentava per 2 columnes i aquestes columnes anaven aplicades doncs, a l'extrem del capçal del llit. En el llit del Palau Casadas, en el llit del senyor Pau Casadas, doncs trobem una copa decorativa i en el llit del marquès de Comillas el que trobem és el forat on col·locar la columna on anava el baldaquí. Però aquesta és l'única diferència. I en aquesta foto també podem apreciar millor el color, perquè en la foto anterior semblava com si un llit tingués una tonalitat i l'altre en tingués l'altra. I en canvi aquí, en aquesta foto, es pot veure el mateix acabat, la mateixa tonalitat en un llit i en l'altre. I ja per acabar, doncs podem veure els 2 llits, un al costat de l'altre. El de l'esquerra és un llit que és una peça de museu, ja fa temps que ho és, i està molt bé que un museu, un espai de coneixement, un lloc obert al públic, un lloc obert als historiadors, als científics, doncs als universitaris estigui al servei de la ciutadania i aquí estarà ben conservat i estarà al servei de tothom, però també està molt bé que el mateix model de llit pugui estar a casa d'una persona privada, d'un particular, i podem veure com el mateix llit, que és peça de museu, doncs una peça per només pràcticament admirar-la, doncs també pugui estar en ús, el pugui fer servir una persona que viu en el segle XXI, amb les necessitats del segle XXI, i lògicament veiem que aquest llit, el llit que està en ús, ja està en un espai on els cortinatges, els baldaquins, les catifes i tot allò accessori, tot allò que no ens fa gaire servei o cap servei, doncs ja ha desaparegut. I el que no ha desaparegut, evidentment, és el llit, la seva magnificència i el seu esplendor, perquè aquest llit és un llit de categoria i podrà perdurar en el temps durant moltíssims anys més. Gràcies. Moltes gràcies, Josep, per aquesta comparativa entre els 2 llits, que realment és el mateix model amb realment petites diferències, i aquest punt del 2C que és interessant perquè realment molts d'aquests llits portaven 2C i al veure, al fixar-te i en la foto realment que ha passat Kian, sí que es pot veure el cortinatge que cau darrere i que podia complementar el moble.
Has citat tu el llibre que es va fer l'any passat, aquest llibre que va editar el museu i que em sembla interessant mostrar-lo, ja que també hi ha la fitxa del llit del Palau Casadas, a més de totes les altres peces que teniu a la col·lecció, no? Surt tota la col·lecció del museu aquí? Sí, la veritat és que és un llibre que està molt bé perquè és el catàleg dels mobles de Francesc Vidal que estan en el museu. La veritat és que podem estar contents. A més, va participar el Ricard Bru, també va participar la Mònica Piera, el Joan Güell i altres col·laboradors, i la veritat és un catàleg monogràfic dels mobles que tenim en el museu, i llavors quan mires el catàleg te n'adones realment de la quantitat de mobles que tenim, i a part, per fer aquest catàleg vam aprofitar per restaurar els mobles per tenir-los ja preparats per futures exposicions i també per poder tenir una bona fotografia, que aquests mobles, amb lo voluminosos que són, doncs també de vegades són peces que les vas deixant arraconades, i aquí no, aquí van passar a primera línia, es van fotografiar i ja tenim el catàleg, i aquest catàleg ja està, si no m'equivoco, online. Les fitxes ja estan accessibles a tothom entrant en el web del museu. A més dels articles, a la part de les fitxes dels mobles, potser una de les coses que crida l'atenció és veure com aquesta combinació de la noguera tenyida i el daurat és molt comú en mobles del Francesc Vidal, quan potser no ho tindríem tant. Pensaríem que quasi tots els mobles eren de noguera, molt foscos, i almenys en aquests vostres, l'or està bastant present en unes quantes de les peces. Seria una combinació que ja es veu com possible dintre d'aquests interiors de finals del XIX, dintre d'aquest eclecticisme i el gust que Vidal va difondre en el moment. I aquest porus tancat a les imatges teves també es veia bastant, que no és una noguera polida, sinó que crea com una mica de textura del porus una mica obert, i llavors tintat, que fa un efecte que contrasta molt amb el daurat, uns efectes de contrast. Jo voldria preguntar al Ricard això del Marquès de Comillas. Primer preguntar, a veure, si algú dels oients volgués veure una decoració de Francesc Vidal, perquè el Ricard ens ha citat moltes, però quantes d'aquestes queden? On podríem trobar un interior d'aquest magnífic industrial de les arts del moment? On hem d'anar? És una pregunta per mi, Sí, per tu, perquè sé que has recorregut unes quantes. On convidaries? Diries, mira, vés a tal lloc i així ja sabràs exactament què és a l'estil Vidal. Jo recomanaria Comillas, queda lluny, però és el millor que està intacte. I sabem, per exemple, al Palau Güell hi ha dubtes de si hi ha intervencions, fins on arriba Vidal, fins on sí, fins on no, però Comillas no hi ha cap dubte, i a més el podem ja relacionar amb el llit que estem comentant. De fet, hi ha hagut una frase del Kian que m'he apuntat que deia que tenia la sensació que era un llit de l'IKEA d'aquell temps. I clar, potser és una mica canviar, ens funciona molt bé aquesta idea, perquè quan en Josep ens ensenyava la imatge general del Palau Casadas, comentava que hi ha les pintures de l'Eduard Llorenç. L'Eduard Llorenç és el que va fer les pintures també del Palau Moja, també és el que va fer les pintures a Comillas, i després va ser soci dels que va posar diners i que participava al negoci, etc. Però d'alguna manera estem veient que Vidal, que va veure que hi havia uns clients similars i va aplicar-hi uns plantejaments similars, unes solucions similars que fan que no sigui tan sorprenent trobar-nos aquests mobles. I aquí hi ha un aspecte que jo preferiria que comentessis la Mònica o algú altre, que és aquest del treball modular, que ens parla molt de com aquests industrials assumeixen tot el que pot tenir de positiu el treball en sèrie i la indústria,
de cara a aconseguir unes obres que en última instància estan personalitzades a cada un dels clients. Però acaba sent una IKEA de luxe, una IKEA de gran luxe, però res més que un treball doncs, que en el fons parteix d'un treball seriat i d'unes mateixes idees que són aplicables per tothom, en petits matisos. Me n'he anat, no? Em preguntaves on visitar i jo et diria Comillas. I Molt sí, bé. i queda molt lluny a Palauell. I Comillas, que de totes maneres a Comillas l'estètica dominant és la gòtica, no? És una altra variant estètica, però... Sí, en funció, això també ho tenia, no? A la botiga que tenia Diputació, no? Pujaves per les escales nobles i trobaves totes les sales per escollir com volies tu la teva residència. Tenies la sala amb estil gòtic, neogòtic, la sala d'estil grec, renaixentista, i podies anar escollint. Aquesta és la idea que a partir d'aquest treball en sèrie, després cadascú s'ho podia anar adaptant. I en el cas, com que l'edifici, el Palau de Martorell, és d'estil neogòtic, per una qüestió de gustos de l'arquitecte i del client, ell es va adaptar també per fer un mobiliari adaptat a aquest context. Però després aquests mobles, precisament els àlbums, que són els àlbums, aquests catàlegs industrials pràcticament de tot el que feia, allà tu podies escollir tota la secció amb mobles neogòtics o podies anar a escollir entre els mobles renaixentistes. Però un cop escollies, el treball que hi havia al darrere no era aquest treball més industrial i en part seriat. Els acabats no, això ho deixo per vosaltres, que sou els especialistes, però realment aquest comentari que feia el Kian de l'IKEA d'aquell temps, en part, evidentment, podem fer aquestes grans comparacions, però sí que ens podem canviar la mentalitat i no pensar que era un taller on tots estaven allà treballant artesanalment, sinó que treballaven, tenien la màquina Alexander, sempre es parla que Colón té el primer ascensor, no? Ja n'hi havia abans, i els de Vidal no és el primer, però ja en tenia l'any 84, i per tant tenien les indústries més punteres del moment, la maquinària més moderna del moment. Molt bé. Potser a Barcelona també al Cercle del Liceu queda una sala, també, com un espai més petit, molt menys important, naturalment, que tot el Palau de Comillas, però seria un altre lloc on poder visitar i conèixer obres del Francesc Vidal en el seu mateix entorn. I el Palau Casadas també, encara que els mobles estiguin al museu, l'espai, tots els acabats són preciosos. Per veure la importància del color en aquesta decoració d'interiors, allà s'entén molt bé, per exemple. Sí, Josep, hauràs de muntar una exposició allà. Per què no traslladeu els mobles i fem un happening al Palau Casadas? Escolta, Mònica, si no vaig equivocat, entre aquest any i l'any vinent s'acompleix el centenari de la compra del Palau Casadas per al Col·legi d'Advocats. Jo crec que tu, que tens pinta de dona seriosa, allò que saps convèncer, has d'anar allà, parlar amb algun advocat o advocada de mando, i aquí al museu també hauries de moure alguna fitxa. Traslladarem els mobles, però els usarem llavors. Muntarem la taula, dormirem al llit, farem allà tot el muntatge. Bueno, obriu els micros, tots els que esteu, i aprofiteu ara per preguntar, per comentar el que vulgueu, ja que teniu aquestes persones, els experts amb vosaltres, i que qualsevol dubte la podeu fer també en el xat, però sempre és més maco poder-ho fer oral. Si voleu fer comentaris. Alguna persona? Jo volia comentar que, segons les dades que heu donat, va començar a treballar amb el seu pare el 1878. I després que tanca per la crisi el 1889. O sigui que no són molts anys. Com va això? No, comença a treballar bastant abans. De fet, no sabem. Ell comença a treballar al taller del pare. No és ningú, és un noiet que està allà i comença als anys 60. Vale.
El pare, si no m'equivoco, es retira l'any 77. I aleshores ell es queda amb el negoci del pare, amb el taller del pare, que estava al passatge de la Pau, i un any després, com que el pare ja era molt amic dels pares dels germans Marriera Benovens i tenia molta relació, doncs el fill, és a dir, Francesc Vidal, i un dels fills, que era Frederic Marriera, com a amics, doncs es van ajuntar, un va posar els diners, l'altre va posar les idees i van crear un nou negoci que comença a agafar forma quan lloguen un local l'any 78 i es presenta en societat al 79. Llavors, sí que és cert que el negoci de Francesc Vidal, entès com a indústria de mobiliari de luxe i arts decoratives i pintura i escultura, etc., és curt en el temps, dura 11 anys, però ell venia d'uns anys abans treballant ja fent alguns petits moblets, alguns petits mobles, sobretot estotjos i petites peces de luxe. Hi ha un procés, quan ell deixa aquest taller del pare i amb el Frederic Marriera decideix crear l'empresa F. Vidal, de decoració d'interiors, els primers anys sorprèn perquè aquesta botiga ells venen alguns mobles luxosos, com poden ser aquesta mena de peces com aquest llit, amb elements daurats, amb fusta molt ben treballada, etc. Però també és una botiga que, com la botiga de Joan Baptista Parés, abans que obrís el seu espai d'exposicions, era una botiga de venda d'obra d'art. Allà hi exposaven molts pintors, hi exposaven molts escultors i hi havia tota mena d'objectes, des de grans tapissos d'Orient a peces de la Xina i del Japó, a coses importades, productes importats de totes les indústries d'art que ells havien pogut veure a les exposicions universals. Hi havia realment una voluntat d'unir art i indústria. Ells eren molt petits i tenien poca capacitat i, per tant, importaven i venien i exposaven coses d'altra gent. Quan veuen que això té molt èxit, en poc temps, l'any 83-84, s'aixeca l'altre edifici, un edifici nou, i decideixen prescindir de tot, fer-ho tot ells, amb un gran patrimoni, però, com comentava, és un procés que durarà molt poc, perquè hi ha molts motius. Un d'ells és que el Francesc Vidal i el Frederic Marriera sembla que al final no s'entenien, tenien una visió diferent del negoci. Un, per exemple, es volia dedicar a fosa artística i l'altre volia decoració d'interiors i per una sèrie de malentesos, problemes, gent que no pagava, deutes que es van acumulant, en poc temps van acabar fent fora el Francesc Vidal i el Frederic Marriera es va acabar el negoci i ho va reconvertir en una indústria de fosa artística. Però, per tant, sí que és cert que és molt curt en el temps el període d'aquest negoci, amb aquest projecte d'indústries artístiques i de peces d'alta qualitat amb una visió global, però ell portava treballant al taller del pare com a mínim des de 10 anys abans. És que no tenim informació de què està fent exactament, perquè precisament no signava el pare, era el taller de Vidal anteriorment. Gràcies. De res. Però sí que realment en 10 anys fan molts projectes, en aquests anys. Sí. És una bogeria, Per mi va ser també molt interessant quan, mirant els llibres de fotografies, els àlbums de la família, en aquest cas la Mònica, com em va fer veure, això com utilitzaven mòduls similars acoplats de manera diferent per construir mobles, que els resultats eren molt diferents, però que partien d'aquest treball seriat. Va ser on vaig començar a veure això que comentava ara, que si vol la Mònica ho puc comentar o si no ja queda comentat, però vaja, que és fruit d'aquesta visió d'algú que en el fons no va estudiar per ser moblista, sinó per tenir un negoci amb aquesta visió més oberta. Molt bé. Alguna pregunta més? Jo, el Ricard, ara que dius això, i el Josep, us heu trobat algun altre moble que està així adaptat, és un model que s'ha adaptat a dues persones diferents o aquest és l'únic que coneixem? Jo no en conec cap. És inèdit, no? Almenys jo, El Ricard segur que sí. No, hi ha fotografies, però conservats, ara no ho sé, em fas dubtar.
No, perquè si es comercialitzava d'aquesta manera no seria estrany poder-ne trobar, no? Sí, que també és veritat Sí, és que... els venien, podies mirar el catàleg i decidir, però estava a l'abast de qui fos, volgués. Bueno, per jo ara- exemple, Escons, no? Bancs Escó, que hi ha molts similars, que no són igual i que no sabem si són, però vull dir, hi ha altres mobles on es veu aquesta, bueno, les cadires, el sillón romano, per exemple, que veiem tantes vegades, que en aquest cas no és modular. Clar, però és que aquí s'hi afegeix un altre problema, no? També és que si són similars, tampoc podem confirmar que sigui del Francesc Vidal, perquè és que cada cop veiem més que no podem dir que una peça és de Francesc Vidal. Explica això una miqueta, resumeix això, Ricard, perquè jo crec que és important. Vidal acaba creant un estil, quasi diem l'estil Vidal, és a dir, va tenir una difusió tan gran, va ser la venda tan potent, que molts van intentar de seguida, no? Seguir la seva estètica i es fa difícil, ara sabem que es fa molt difícil dir si una peça és Vidal o no, si no tenim una documentació que ho avali, no, Ricard? Sí, no, a veure, d'una banda, des de que ell... Un dels aspectes que sempre s'havia dit que era característic de Francesc Vidal era el famós estil rus, no? Aquest estil que porten els arquitectes russos i que l'apliquen al mobiliari i les exposicions universals, i que ell, que va a les exposicions universals, ho veu, de la mateixa manera que veu el japonisme, i diu, aquests elements són nous, no es coneixen a casa nostra, doncs jo els porto i els difonc. Però clar, es va començar a difondre, però ràpidament va tenir molt èxit, fins al punt de que si ell comença a difondre, doncs pensem l'any 78-79, doncs l'any 83, per exemple, a Lluís Fol, que està inaugurant una botiga igual a la Francesc Vidal, molt més petita, amb un pressupost molt més limitat, però fent els mateixos mobles que estava fent Francesc Vidal, amb el mateix estil. I si mirem, per exemple, l'arxiu de la Sagrada Família, on hi ha la documentació de la Casa Busquets, doncs també fabricaven amb l'anomenat estil rus a l'època. Per tant, que Vidal aportés un estil nou, que després alguns definen com un estil personal seu, a nosaltres no ens ajuda perquè ràpidament va ser copiat per tots i tots ho van passar a fer. I va passar a ser l'estil característic, hi ha molts matisos, ara no podem tancar-ho amb un sol estil, però amb les formes característiques de la dècada de 1880, que és l'època de Francesc Vidal. Quan arribem a l'any 92-93, s'incorporen les formes de la banda de l'Art Nouveau i d'altres, i de fet el neogòtic ja venia d'abans, però fórmules diferents que fan que allò que havia posat de moda Francesc Vidal passi de moda i que fan, precisament, les ajuden a entendre que Francesc Vidal ja no es pogués recuperar, no pogués competir més enllà del treball amb vidre cloisonné, que seria un aspecte molt puntual, però amb el qual tindria molt èxit també. Però vaja, aquest és un altre tema. Però estilísticament sí que té uns trets, però clar, aquests trets es difonen ràpidament i fan que a hores d'ara, tenim un exemple molt evident, no? Un dels mobles que va comprar fa poc al Museu del Disseny, doncs jo mateix, escolteu, a comprar aquest moble Francesc Vidal. Resulta que no és de Francesc Vidal, que sortia tota la documentació, és de la Casa Ribes. I quan mires això, des de l'estudi del moble ho esteu estudiant molt bé, doncs aquests àlbums fotogràfics te n'adones que uns i els altres poden intercanviar i si no tens el document de fabricació és impossible, pràcticament impossible, dir si una cosa és Vidal, si una és Ribes, si és Busquets o si és Folk o qualsevol altra. I per tant, hem de vigilar molt a l'hora d'atribuir, sobretot totes les èpoques, però en aquest cas ara parlem d'aquí, una autoria i a l'hora de comparar també, perquè molt sovint no tenim la documentació suficient. Molt bé. Kian quiere decir algo y también veo que Adelina, que desde Portugal se ha conectado y veo que también tiene el micro. Kian, ¿querías decir algo? Sí, jo volia aportar que quan jo vaig fer la recerca, quan estava a l'ISABA l'any 92, vaig veure en Josep Mainar i ell em va dir que sabia que hi havia un llit com aquest a Pedralbes, en el Museu d'Arts Decoratives. I llavors a mi me'l van ensenyar. El que passa és que jo
tenia una imatge molt, molt clara de que no era, que era una C, però que era molt senzill. O sigui, que era una C quasi bé de l'estil romàntic, o sigui, quasi bé que no lligava a mi el que teniu al Museu del Disseny em va sorprendre perquè hi ha un pa d'hort allà molt gran. I el que em va dir el senyor que em va ensenyar, que no me'n recordo el nom, i no he trobat les notes, però algun dia les trobaré perquè em sembla molt que les tinc que tenir. De quan vaig fer la recerca, el senyor del Museu d'Arts Decoratives em va dir que n'hi havia 4 de llits com aquest. Variacions, però que n'hi havia 4. Després a mi el Josep Capcira em va dir que ell no ho coneixia, però a mi em crida molt l'atenció que aquell senyor, quan jo vaig fer la recerca, ell em va dir que n'hi havia 4. I a mi, no sé per què, jo tinc aquesta imatge de que en el medalló aquest dels peus hi havia una C, però que era una C com molt simple. I no sé si és que això m'ho he imaginat jo o és que ell vaig veure una altra cosa, no ho sé. Ara no ho sé. Però bueno, volia aportar això perquè m'ha semblat que jo encara confio que potser sí que n'hi ha més, perquè si n'hi ha 2, n'hi poden haver-hi més, no? Ja està. Gràcies. No sé, Josep, si saps algun... No coneixes cap altre, no? No, jo em sembla que el Kian hauria de veure el moble allà a dalt de tot a les golfes amb poca llum i amb pols i llavors, doncs clar, el record que té no és el mateix de quan ell va venir l'any passat aquí al museu i va veure el llit restaurat, vull dir... Alguna pregunta més? Alguna persona vol... Adelina? No sé si... ¿No? No te oímos, Adelina. No sé si estás hablando, me parece, o no. No te... No le debe ir el micrófono, Mónica. Sí. En todo caso, si quiere que haga la pregunta por el chat, si le parece bien. Si quieres hacerla por el chat, Adelina, y no sé si has podido entenderlo todo, si no, con calma, como está grabado, podrás también hacer el seguimiento. Mientras Adelina escribe en el chat, ¿alguna persona vol fer algun comentari? Josep, tu no vols comentar res? Que tu del francès... No, jo el que vull dir-li a la Núria que tenim una escultura del Francesc Vidal, que és el Moisès, que estava al Palau Casadas, i sembla ser que al Palau Güell n'hi havia un exactament igual, el que passa que aquest està desaparegut. La pregunta de la Núria era si hi havia a part dels llits, si hi havia 2 objectes iguals detectats. O sigui, jo el que tinc detectat és aquest. El que passa és que l'altre, el del Palau Güell, no sé on està. Però per les fotos antigues és exactament igual al del Palau Casadas, tan igual que un dia els del Palau Güell ens el van demanar a nosaltres per una exposició, per posar-lo al Palau Güell. No sé si tu l'has trobat en algun lloc, el Moisès aquest. Sí, i el Moisès, a més, es va fer també amb la signatura de Vidal i després amb Riera també va seguir fent-lo servir i de vegades han sortit al mercat i en col·leccions privades i aquest sí que és una peça, tens raó, que el mollo es hauria anar fent. Apareix també el Diari de Barcelona anunciat a l'interior que l'estan venent, que és una peça que aquesta va sortir bastant. Bueno, com la imatge de Colom, un petit, de l'Atxer de 80 centímetres o de menys d'1 metre. N'hem trobat 4 o 5 versions, però moltes d'elles ja foses després per l'hereu, el qui es va quedar el negoci, que és el Riera. Però sí, aquest seria un exemple. Jo volia comentar que el taller de Francesc Vidal, de Bailén Llúria,
No, Bailén, Diputació, perdó. Doncs després va ser seu del col·legi on jo hi vaig anar. I ja me'n recordo que de ben petita, o sigui, les sales on ell feia les exposicions, ha sortit una foto que es veia al terra, al parquet, preciós, que jo ja de petita m'hi vaig fixar en aquell parquet i encara el continuen. A mi m'agradaria tornar i veure'l, o sigui que ja m'imagino una exposició dels mobles amb aquest ambient luxós i que formava part del parquet també. Hem de fer una visita, Margarita. Sí. La veritat és que si hagués hagut l'exposició al Museu del Disseny, volíem gravar aquell espai perquè realment, com deia el Ricard, eren uns tallers amb la màxima innovació, però un concepte de botiga amb aquella escala de doble tram i aquelles sales, que era una cosa molt nova, amb una manera de vendre realment innovadora, moderna i molt de palau. Sí. I ho conserven bé, realment conserven encara, es conserven els espais. Et pots imaginar bastant què va significar en aquell moment construir aquell edifici expressament per vendre decoració, perquè al final era una botiga de decoració i d'art. La sort és que ho segueixen valorant, no? I ho aprecien i ho estan cuidant actualment. I allà ara és una zona on els alumnes no hi estan diàriament, sinó és espai reservat per professors i saben el que tenen, no? I això també tranquil·litza i ajuda a saber que, mira, en principi no es perdrà. L'Adelina ha enviat la pregunta i a veure si la podem respondre, potser Ricard, a veure els altres. ¿Por qué la excepcionalidad de la estética catalana? Supongo que Vidal, ¿por qué es excepcional en la estética catalana? ¿Por qué es diferente? ¿Cuál es la importancia de la economía y social en la vida artística local? Déu-n'hi-do, Sí, vaya pregunta, Adelina. No, en quant a estètica catalana, més que res el que es fa aquí és intentar aportar i transmetre el que veuen a Europa. Per tant, més que estètica catalana és intentar modernitzar des de Barcelona. Barcelona, pensem que des del 1878 té una línia de ferrocarril directe a París i, per tant, està molt ben connectada a partir d'aquests moments, molt ben, no? Està ben connectada amb Europa, encara no ho estem, amb Europa, i això facilita que hi hagi aquest trasbàs també estètic del que passa més enllà dels Pirineus i que arribi aquí molts cops d'una manera més ràpida que altres parts de l'Estat. Llavors, per què és diferent? Bé, potser sí, un dels elements singulars és el de la burgesia. Burgesia, indústria, capacitat econòmica i necessitat d'expressar-se estèticament. Si a això hi sumem aquest vincle europeu, acaba fent que socialment, econòmicament, tots aquests elements incideixin en la vida artística, en aquest cas artístico-industrial. Però vaja, després Francesc Vidal també decoraria estances de la Casa Reial a Madrid i sabem que va fer encàrrecs per Amèrica i va tenir bastanta projecció, tenia també magatzems. Durant un temps va tenir una sucursal al carrer Alcalá de Madrid. Sabem que també tenia mobles a París i, per tant, potser estava capitalitzat aquí perquè, com que els socis capitalistes invertien a Barcelona perquè ells eren d'aquí, però després ràpidament ho van intentar exportar allà on van poder. No sé si algú vol afegir-hi alguna cosa. No, yo creo que ya llevamos 1 hora y media, que la cama ha dado mucho de sí, que podríamos estar hablando muchísimo más de Francesc Vidal porque se lo merece. Pero también motivo a todo el mundo a leer esta publicación, a leer también los textos, el capítulo de la tesis de Ricard. En la asociación también hicimos un libro sobre el eclecticismo y dedicamos un libro al eclecticismo y también se habla por varios autores de Francesc Vidal.
y esperamos poder seguir trabajando su figura, sabiendo más de él, porque queda mucho por conocer, pero creo que hoy ya lo podemos dejar aquí. Agradezco a todo el mundo la participación, a los asistentes y sobre todo a Ricard Bru, a Kian y a Josep Capcir, a Kian, a Valeri Marcet y a Josep Capcir la participación, la preparación de estas presentaciones. Y nada más, gràcies a tots i hasta la pròxima. Sabeu que quedarà penjat a la web de l'associació, per tant, qui vulgui escoltar amb calma una altra vegada el vídeo o tota aquesta taula rodona podrà fer. Gràcies a tots i bona nit. Gràcies. Gracias. Y Adelina, gracias por conectarte desde Portugal. Ilusión de verte. Adiós a todos.